Sí? No, ara sí, per fi. Molt bé. Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Avui és el Dia Internacional dels Museus, com tots saben. De fet, aquests darrers anys el que hem estat celebrant així amb gran envergadura no és el dia, sinó que és la nit, que sempre es fa el dissabte més proper al 18 de maig, que és el dia propi dels museus. I es fa d'aquesta manera perquè el públic potencial és molt més elevat si obres una nit un dissabte que no pas si obres una nit o fins i tot durant tot el dia i és un dia de diari, molta gent no té temps o té les condicions més limitades. En tot cas, aquest any, a banda de la nit, que la vam celebrar efectivament dissabte amb molt èxit i que va venir molta gent, hem volgut també significar el Dia Internacional, el dia 18, perquè hem aprofitat l'ocasió que teníem uns mosaics que no ens acabava d'agradar com els teníem exposats i a més en teníem un altre que just el vam acabar de restaurar a final de l'any passat i que no l'havíem mostrat mai perquè precisament no estava en condicions de ser mostrat. Hem aprofitat l'ocasió doncs per moure aquests dos mosaics i afegir-hi el tercer que s'ha restaurat. Els podem veure aquí, suposo que tothom que ha vingut ja s'ha aturat, hem posat la informació també pertinent i hem decidit també fer una xerrada sobre un tema que de fet jo no sé com no l'havíem fet abans, perquè és un tema que trobo que és apassionant. Ho sé perquè a mi m'apassionava abans de saber-ne res, com qui diu, perquè ja intuïa que era un tema bo. Però aquí les companyes, la Clara Forn i l'Esther Burri, les dues arqueòlogues del museu, m'han donat algunes pistes i dubtes que jo tenia m'han aclarit, a més en concret l'Esther, i crec que ens podem quedar sorpresos tant de la quantitat com de la qualitat dels mosaics de Baètolo i també del significat d'algunes de les simbologies o de les representacions que tenen. Espero doncs, que us interessi a tots aquesta xerrada, que així posem en valor allò que tenim, que ho veiem dispers i d'aquesta manera ho podem veure ben classificat i ben ordenat. I res, us deixo amb la Clara i l'Esther, que crec que són les persones que en aquest moment saben més de l'arqueologia de Badalona i per tant no podem demanar més. Moltes gràcies. Que no sabrem que heu marxat. Volíem agrair-vos als que heu vingut aquí, perquè avui a més ja ha començat el maig, es nota que anem tots molt atabalats de molts actes i sabem que avui hi havia molts actes a Badalona, per tant us agraïm molt la vostra assistència i també a aquells que sabem que més tard revisaran el vídeo que es penjarà a les xarxes, perquè avui en dia m'expliques una cosa avui i d'aquí 30 dies algú veu i se'n recorda de tu, per tant també agrair-los que segueixin totes les activitats i les conferències que fem aquí al Museu de Badalona. Com deia la Marga, de fet tant l'Esther com jo ens hem passat molt bé preparant aquesta presentació perquè nosaltres per la nostra feina, evidentment, sabem que hi ha molts mosaics, sabem de la gran qualitat que té la Baètolo romana, sobretot des d'aquest moment d'August, fins a podríem allargar-lo al segle II, la qualitat no només de les cases, de les domos, sinó de tots aquells elements que decoraven i tots els objectes que anem recuperant i que tenim des de fa molt de temps de la ciutat de Baètolo. I per tant, per nosaltres també ens ha agradat molt fer-ho i una mica la idea que nosaltres teníem era poder fer un catàleg, que no s'havia fet mai, de tots els mosaics, tots els paviments, diem mosaics en general, però són els paviments que tenen decoracions, i poder-los presentar. I això és el que hem fet. Primer explicarem una mica què entenem per mosaic, perquè sapiguem ben bé de què parlem, i després anirem veient una mica com són aquests mosaics que tenim a Baètolo, i finalment podrem saber què representen, alguns dels elements més específics. Doncs bé, per aclarir-nos ràpid, un mosaic és una superfície decorada amb incrustacions de trossets de pedra, marbre o altres materials de diferents colors, simplement és això. Per tant, parlarem de tots aquells paviments que per decorar-los s'han utilitzat aquest tipus de materials. Uns dels primers mosaics són els de tela Lubaid, que els veieu aquí, que són de fa de 2.500 anys enrere, per tant molt més antics que els nostres, evidentment, i són paviments o columnes decorades amb pedres de colors i petxines i ivori.
Més endavant ja apareix la tècnica del litòstroton, que és la que utilitzaven els grecs entre el segle V i el II abans de Crist, on feien servir pedres, còdols, per fer aquestes decoracions, aquestes peces. Aquest mosaic és del segle IV abans de Crist. Ja si entrem en la tradició romana, en la cultura romana, els primers mosaics hel·lenístics, la tradició hel·lenística, que ja la paraula mosaic vol dir obra de les muses, formaven figures geomètriques, combinaven el color del morter, del morter que es feia servir per cobrir el terra, del paviment de l'habitació, amb fragments de pedra o de ceràmica. Més endavant ja es van introduint més decoracions, colors, figures humanes i fins i tot escenes. Els primers mosaics són bicroms, en blanc i negre, i a partir de mitjans del segle I podríem dir que s'aniran introduint ja mosaics policroms. Això ho anirem veient. En època imperial els mosaics es troben sobretot en paviments o també parets, aquí a Baétolo per això només en tenim en paviments, i al segle V ja és quan s'introdueixen mosaics en cúpules o sostres gràcies a la introducció de les tessel·les de pasta vítria. Ràpidament, Vitruvi, que sempre anem a buscar Vitruvi i a l'hora de la veritat ja veureu que el que passava el que ens diu Vitruvi després el que ens trobem no acostuma a ser el mateix, ens parla que els mosaics tenen 4 capes, que acostumen a fer no arriben al mig metre d'alçada. Aquestes capes són, començo per baix, aquesta aquí, l'Statuminatio, que tindria aquests 11 centímetres, el Rudus, que seria aquest primer argamassa d'aquí, que tindria uns 22 centímetres, després aniríem al Nucleus, que seria aquesta part més fineta d'aquí, per acabar amb el Pavimentum, que ja seria l'últim plic de l'argamassa, del morter que lliga les pedres, les petxines, les ceràmiques, els diferents elements que hi haurà al mosaic. Aquí teniu, en canvi, 3 fotografies dels 3 del lateral de la C31, de l'excavació que es va fer el 2017, en què veiem aquest és el tall d'un cop vam extreure el mosaic de la flor de la vida, que veureu aquí, que després en parlarem, que fa uns 20 centímetres. És a dir, aquests 45 aquí ja no hi són. Però si us hi fixeu, en aquests altres paviments del lateral encara en tenim menys, aquestes línies de colors marquen cada línia 10 centímetres, per tant, ni molt menys tenim mig metre, i a l'Arari, que és una altra habitació pavimentada, si us hi fixeu, pràcticament tenim el pavimentum sobre el Rudus o l'Statuminatio, que ja seria directament aquesta part d'aquí del paviment. Parlem de 5 tipologies de paviments, que anirem repetint. És una mica perquè tingueu en compte quan parlem d'un tipus de paviment quin és. El primer són morter, o el que sempre n'hem dit un opus signinum, que són aquests morters fets amb calç, aigua i normalment ceràmica, fragments de ceràmica, que fan morters que gairebé són com el ciment d'avui en dia. Doncs els primers mosaics que parlarem o aquesta primera tipologia són morters que se li apliquen incrustacions de tessel·les. Les tessel·les són aquestes pedres quadradetes, tan petites, les veieu aquí. Aquí també veieu aquest paviment amb aquestes tessel·les. El morter amb crustae, que els crustae són aquests fragments més petits o més grans de peces de marbre o marmòries, perquè no sempre és marbre, però sí que són marmòries. El que coneixem per excel·lència, que és el que en diem pròpiament mosaic, que seria un opus tessellatum, que veieu aquí, està fet tot ell amb pedres, amb aquestes tessel·les, que poden ser o blanc i negre, majoritàriament és el que estem més acostumats, però també de color. L'opus vermiculatum, que són aquests mosaics que normalment formen part d'un emblema, és a dir, la part central d'un mosaic o una decoració molt puntual, que tenen aquestes tessel·les molt més petites, normalment per sota del mig centímetre quadrat. I finalment l'opus sectile, que el veieu aquí, que són paviments directament fets amb peces de marbre. A vegades no és marbre, són pedres de més qualitat, però l'opus sectile és aquest. Després trobem una altra tipologia que no l'hem posat aquí, que són les que són mixtes, és a dir, que combinen diferents tipologies en un
mateix paviment. Les que no parlarem avui, però que sovint trobem a Baétolo també, i podeu veure 3 fotografies d'aquí de Baétolo, són molts paviments de les habitacions de terra batuda, que no té per què ser en habitacions de menys qualitat, perquè també poden ser habitacions amb pintures murals, per exemple, amb decoracions, com aquesta de la primera fase del lateral de la C31. Aquest altre paviment, que és de peces ceràmiques que tenim justament a les termes de Baétolo, a l'entrada a l'entrada del frigidàrium, i aquest altre paviment, que també és de la Casa dels Dofins, però que també tenim un fragment que és posterior a les termes, que és un opus explicado. Aquests són aquestes peces de ceràmica que es van col·locant fent aquesta espiga i és el que veiem amb aquests paviments. Aquests hi són sovint, però els hem descartat, primer perquè seria un catàleg, no diré infinit, però molt llarg, i també perquè no és el que pròpiament entenem com a mosaics. Bé, quants mosaics hi ha a Baétolo? Nosaltres hem localitzat fins a 17 punts, que vol dir cases o espais, on trobem mosaics. En total hem documentat uns 32 paviments. Els paviments que hem incorporat normalment són paviments que estan in situ en una habitació i només en algun cas molt puntual hem posat paviments que són fragments o que sabem d'on procedien i que els hem incorporat per explicar-los per la seva singularitat, per dir-ho d'una manera. Però cada vegada que excavem pràcticament trobem trossos inconnexos que no estan in situ de mosaics, perquè sovint en èpoques posteriors les habitacions o els mosaics o els elements decoratius més especials com el marbre es retiraven de les cases per reutilitzar-se i per utilitzar-los en construccions posteriors, i per tant sabem que possiblement moltes més habitacions i domus tenien mosaics. Només tenim un edifici públic, que és el de les Termes. Jo crec que també en part perquè tant el teatre, que és l'altre edifici públic important que hem pogut excavar aquí a Baétolo, hem excavat les fonamentacions i per tant no tenim cap part de l'estructura on hi hagués les decoracions de marbre. Sí que hem de tenir en compte que, per exemple, a les Termes va aparèixer un fragment de marbre, que és el Ceresex, que formava part de la decoració del teatre. Per tant, segurament n'hi hauria, però no els hem trobat, no els podem evidentment inventar. 15 edificis privats, és a dir, domus, cases i 2 viles, 2 edificis que estan fora de la ciutat romana, ja en el territori de Badalona. Sí que és veritat que el territori de Baétolo era molt extens, agafava part del Maresme i dels 2 Vallesos, però nosaltres parlem, diguem, del patrimoni de Badalona i ens hem deixat una mica enllà també perquè són viles més tardanes i se'ns complicaria una mica la història. Estan en altres museus i tampoc volem fer la feina de tothom. Bé, on trobem aquests mosaics? Si us hi fixeu, els hem llistat aquí, estan bastant repartits en el plànol, en la distribució pròpia de la ciutat. Sí que és veritat que sobretot es concentren, si us hi fixeu, en aquesta part d'aquí, que és a l'entorn del que seria el fòrum. El fòrum el tindríem segurament, és la planta hipotètica, evidentment, de la ciutat romana, el fòrum el tindríem aquí, i les cases on veiem que hi ha mosaics més decorats i més interessants, sobretot són els que es troben aquí al voltant del fòrum. Fora us hem dit que tenim 2 viles, una és la de Can Paixau, que es troba aquí als peus de la via Augusta, i l'altra és una vila que es va excavar a Cala Alemany. Bé, comencem amb el catàleg. Veureu que el catàleg hem volgut situar, perquè enteneu una mica com ho anirem explicant, una mica totes aquelles habitacions on hem trobat aquests paviments, perquè entenguem on estan, i que després també explicarem una mica quins paral·lels hi ha. A vegades ens entretindrem més, a vegades passarem més ràpid, perquè ja us diem que són molts mosaics i ja anireu veient que hi ha molts paral·lels, ens detindrem en alguns. Si després algú té més interès, doncs evidentment ens pot preguntar. Començarem evidentment per l'únic edifici públic on tenim mosaics, que és les Termes. Les Termes estan situades on som ara, a la ínsula just després del Decumanus Maximus, que el tenim aquí, tots sabem on són les Termes.
Són d'època fundacional de la ciutat, entorn del 80 al 70 abans de Crist, i tenim 2 habitacions que tenen mosaics. Les restes també tindrien paviments, però que no estan fets de mosaics, o podria ser que algun altre s'hagués malmès. Per exemple, el frigidàrium és possible que en algun moment hagués pogut tenir mosaic, però en trobem els rodos. Si recordeu aquells diferents noms que he dit. Doncs, com que a més aquesta sala es va utilitzar segurament, i és una hipòtesi, en una època tardana, segurament més enllà del segle II-III, és possible que es malmetessin els mosaics que podria haver-hi hagut. Però és simplement una hipòtesi. Sí que tenim el tepidàrium, que és la sala d'aigua d'ambient temperat, que tenim, aquest és monocrom, només és blanc, i sí que hi ha un marxapeu que té 3 decoracions, una inscripció i 2 decoracions geomètriques. I el seu pas cap al caldàrium, que tots el tenim al cap, i tenim 3 elements, a més de que tota la sala està amb tessel·les blanques, que és l'emblema, la part central, i 2 pseudoemblemes que ens marquen justament espais importants d'aquesta sala. El labrum, on hi hauria un brollador, i l'accés a l'àveus, a la piscina, on tenim també una decoració. Tots sabem com són les termes, segur, perquè heu passat per elles per arribar fins aquí. Bona tarda. Jo us aniré explicant una mica les decoracions. En aquest cas, l'emblema té primer de tot, la majoria de mosaics que veureu són mosaics que tenen uns repertoris que els trobem a tota la Mediterrània. No són exclusius, no? I en el cas de les termes, doncs, si comencem per exemple per l'emblema, com deia la Clara, aquest emblema que és central, veiem 3 decoracions. Al centre hi ha la roseta, que és un element que se'ns anirà repetint tota l'estona i ja n'anirem parlant. Després el que tenim és una sanefa que envolta aquesta roseta, que si us hi fixeu són creus gamades que s'enganxen i formen de tant en tant algun quadradet. Aquesta sanefa també la trobarem en altres espais de la ciutat. Una altra cosa que també us hem de dir és que ens volem agermanar amb Empúries, perquè la majoria de mosaics que tenim tenen molta afinitat amb els que hi ha a Empúries, i aquí teniu, per exemple, una de les domus de la ciutat romana d'Empúries, en la qual tenen un paviment que fa pensar molt amb la roseta central i amb altres motius que anirem trobant. Tenim aquestes onades, que també les tenim just a tocar de la piscina i que ens estan indicant una zona d'aigua, una zona propera a l'aigua. I després, el que és més curiós i del que a la vegada en tenim menys paral·lels, és la zona del labrum. La zona del labrum, que hi tenim els dofins, que també els anirem repetint i repetint fins a la sacietat, però hi ha el crater, que el fa una mica diferent. Però és veritat que els craters no només servien per beure vi, sinó que també hi ha altres mosaics, que ara no els hem posat, que ens demostren que aquests craters, per exemple, els trobem amb ocells que beuen aigua, que estan bevent aigua. Per tant, que hi hagi uns craters no significa que és una zona d'aigua. I res, relacionat amb els dofins, només dir-vos que hem trobat un paral·lel a Córdoba, una vila de Córdoba. Les zones que ja n'hem parlat, en aquesta fotografia que veieu de les zones, el que també es veu molt bé és com executaven aquest paviment i les tessel·les les anaven posant en files de 12, anaven treballant en files de 12. Després tenim aquest marxapeu amb aquesta decoració d'escames, que és una decoració que també trobem a la casa de Líbia, al Palatí. El que passa que està jugant amb els colors blanc i negre però al revés. I després tenim una llegenda que està tapada per aquesta mena de rectangle, que és com una alfombreta, que els autors que s'ho havien mirat abans que nosaltres una mica, deien que aquesta alfombreta,
inscripció que hi havia abans que deia Salve Senecio. Pot ser que això volgués dir el nom aquest Senecio, algú que havia pagat aquestes termes, que en un moment determinat es reformen o s'hi fan algunes variacions. Seguint molt a prop d'aquí, la intervenció de Fonicuso 2009 ens situa en una casa, una domus, que està justament sobre les termes. Si us hi fixeu, aquí tenim les termes, aquí hi ha el caldàrium. Nosaltres per la passera, per venir fins aquí, hem fet la volta i trobem aquí aquesta habitació, que hi vam trobar un element molt interessant quan es va excavar, que és això que veieu aquí, que és que el pis de dalt, en el moment d'abandonar-se la casa, va caure i es va poder recuperar tots els fragments del paviment, del terra justament, que hi havia en aquest primer pis. I és un fet molt curiós perquè normalment en els primers pisos o en els diferents pisos d'aquests habitatges no els trobem pavimentats en mosaic, i aquí sí que els vam trobar. En aquest cas és una habitació molt gran, com heu pogut veure, en el qual tenim 3 ambients segurament separats per uns envans, perquè veiem la forma com el mosaic es va agafant cap a una possible paret, i veiem un primer espai que possiblement podria ser un espai triclinar, amb un triclinium. Segur que els tricliniums és els espais on hi havia els cliners, els llits, on es feien els banquets o els àpats, per la seva decoració. Aquí veiem, és un paviment amb un morter amb incrustacions de tessel·les. El següent ambient té els quadrets que hem vist a les termes, també el morter amb incrustacions de tessel·les, i un corredor, un passadís o part d'aquesta habitació que té un element que és ja un opus sectile. Veiem algunes peces que es van poder recuperar i les altres les veiem en improntes. Això ens passa sovint i ho veurem en altres llocs. Una altra intervenció molt a prop d'aquí, que és solar donat 87, és justament la que trobem a les cases de l'altra banda del Decumanus Maximus. Això és el Decumanus Maximus, aquest és el carrer del Canó Minor, que també heu vist quan veniu fins aquí. Aquesta casa d'aquí que jo us marco, aquesta casa 1, en la seva entrada, el seu accés seria a través d'un pati obert o un possible atri, en el qual al final hi havia una decoració feta, tot això és morter, el que en dèiem opus signinum, i hi ha unes incrustacions de marbre amb una peça que em recorda molt l'opus sectiles, i una decoració que se li posta. Aquest és el moment de la seva excavació, veieu, es troba aquí, i un detall més ampliat d'aquesta decoració que és completament geomètrica, completament asimètrica, i que fora d'aquest cercle també té elements que ens Jo i els micròfons tenim molt de perill, ja us aviso i disculpeu. Aquí, per exemple, tenim un impluvium d'Arculà que s'assembla molt també a morter i també fa una forma geomètrica similar. Bé, un altre gran conegut i desconegut alhora és el mosaic que tenim a la Torre Vella. Al segle XVIII, llaurant els camps del Clos de la Torre, que pels qui sou d'aquí i coneixeu la història de Badalona, eren uns camps que s'extenien on ara és el museu, però també tot el seu entorn, carrer Termes Romanes, carrer Laietània, via Augusta actual, el carrer del Temple, i llaurant aquests camps es va trobar un mosaic. Un mosaic que el propietari va voler incloure en les seves habitacions, i aquí tenim un menjador on es veu aquest mosaic on estava situat aquest mosaic que es va introduir aquí. És un opus tessellatum, és un mosaic, i aquí el que veiem són alguns detalls d'aquest paviment. Aquest és un paviment realment estrany, tot i que la seva distribució és igual que la que veurem a la Casa dels Dofins, la seva composició, perdoneu, és igual que la de la Casa dels Dofins, però
Sí. Però el que és diferent i és difícil de paral·lelitzar, perquè moltes vegades no ho trobem amb cercles, sinó que ho trobem amb sanefes, és aquest dibuix que jo dic que forma merlets, aquests merlets, no? Que en vez del cercle de les afores són simplement merlets, que són Ts al revés, o sigui, quan es descriuen són Ts al revés, i després aquestes Ts es van ajuntant, fins a arribar al centre. A la que és a les afores tenim aquests triangles, que són triangles esglaonats, que també és molt típic de les sanefes, però que aquí, a Badalona, només les tenim aquí. I després veiem en la foto del costat, el que veiem és aquest acabat, que és un acabat que us he posat un exemple de la vila dels Ametllers, de Tossa, i aquest també és una tipologia que trobem a Òstia, que trobem a Pompeia freqüentment. Un altre paviment que és totalment desconegut, jo crec que no sé si del tot inèdit, però gairebé, és aquest paviment d'una habitació, podria ser un atri, no ho sabem, que es va excavar l'any 47 quan s'estava fent al carrer Laietània. Com veieu, l'entrada d'aquesta habitació és una entrada molt gran, feia gairebé 2 metres d'amplada, per tant és possible que fos un atri. La seva decoració és morter amb incrustacions de tessel·les, i aquí us ensenyem un fragment que podria ser d'aquest paviment, que ja us dic ara que no cal que el busquem perquè no hi és, es va destruir en fer el carrer Laietània, i aquest fragment que tenim al museu, al magatzem del museu, doncs podria ser d'aquest mosaic, com podria ser d'un altre. És una decoració de creuetes molt típic en aquest tipus de paviments que anirem veient. També hem afegit aquests tres fragments que els hem agrupat perquè sabem que es van trobar entorn del que diem la fàbrica Ford, que també era en el moment d'obrir el carrer que avui en dia és Termes Humanes i el carrer Laietània, a l'espai d'aquest clos de la torre que parlàvem, però són mosaics, un, que és aquest que veieu aquí, va estar exposat al museu molt de temps i és possible que tots el conegueu bé, i que s'havia pensat que potser, fins i tot s'havia pensat en algun moment, pel punt on es va localitzar, que podria formar part del conjunt de la Torre Vella. Si no és del mateix paviment, de la mateixa habitació, és possible que fos de la mateixa domus. Després també tenim 2 peces que, tot i ser fragments, per la seva singularitat, les hem volgut afegir. Aquest fragment, que com deia la Clara estava exposat durant molts anys, és un fragment que és un paviment que també està en Múriels, això ens hem germanat. És el que s'anomena escaquer, perquè juga amb els blancs i els negres quadrats, com si fos un tauler d'escacs, i en aquest cas el quadre blanc s'omple amb un altre quadrat, però posat en punta. Després tenim un altre aquest mosaic que també va estar exposat, però sempre a trossos, que una mica refent amb els trossos hem intentat veure que hi havia uns rombes, que hi havia uns triangles, i el mosaic que ens ha semblat que s'assembla més al que hauria de ser aquest mosaic és aquest que us presentem aquí, que és de Xipre. Després, en aquesta zona també, i això és fruit d'una donació, volem agrair a la Teresa Fort que va donar aquest mosaic, és un dels pocs que tenim en color. És una decoració que s'assembla molt a la que tenim al costat, aquí en blanc i negre, que juga amb una flor de 4 pètals, i aquesta mena de flor que fa, a mi em sembla que era una flor de lis i resulta que és com una copa, l'anomenen copa, de 3 puntes. També és curiós que sempre aquesta decoració va lligada amb aquestes bandes, amb aquestes de trenats, que també els anirem veient al llarg de la xarxa.
un perfectament entès, és el conegut mosaic de Can Mención. El mosaic de Can Mención formava part d'una habitació. La primera vegada que, de fet, es coneixia de molt antic, aquest mosaic s'havia vist també al segle XIX, però l'any 41 Josep Maria Cuyàs, que és el que portava les excavacions aquí a Badalona amb els seus col·laboradors, va a escates i va poder descobrir dues habitacions. Una és poder veure i fotografiar completament el mosaic conegut de Can Mención, que us ho explicarem una mica més, i una altra habitació que no coneixem gaire cosa, no podem saber quin tipus de podien ser. És aquest mosaic de morter amb incrustacions de tessel·les fent, ja veieu, aquestes decoracions. Aquest mosaic és un mosaic una mica eclèctic i la veritat és que és un gelato sobre el qual s'hi han posat unes incrustacions de marbre de diferents colors. A més, tenim unes decoracions que se'ns surten molt, les flors, el tipus de flors i tot, surten molt de la resta de composicions vegetals que tenim. Aquí, com veiem, tenim la majoria d'incrustacions tenen al voltant aquest granat de dos caps i en aquest cas sempre és jugant amb blanc i negre. Potser és el mosaic que introdueix més negre de tots els que tenim i a més té la decoració de la sanefa que marca l'habitació que es cargolen, aquests cargols que després també veurem a la casa dels dofins, però en aquest cas acaben amb flors i aquí també el que tenim és una intenció de fulla de carn, encara que és una intenció, no veieu la fulla, aquesta separació que fa una mica és aquesta decoració de fulla de carn. I després també destacar aquest jugar amb uns motius que no tindrem en uns altres museus. Aquest paviment l'hem inclòs perquè de fet és molt senzill, però demostra també una voluntat de voler embellir les cases encara que segurament els recursos fossin menys. També en part perquè quan excavem aquí a Badalona, com que no excavem el que volem, sinó que excavem on es fan intervencions, on s'han de fer cases noves o s'han de fer reformes importants, doncs excavem i trobem el que trobem. En aquest cas tenim aquí una domus que es va excavar l'any 84 al carrer Fluvià, on hi ha tota la part rústica, tot el pati de la part de darrere, amb un pou i uns enganxos de dòler, però la domus, que la coneixem només parcialment i que no tenim la part de l'atri, que segurament és el que tindríem decorat, sí que té la voluntat en aquest paviment que trobem aquí al mig de la sala que és més gran, fa 21 metres quadrats, és possible que si fos més gran ja fos el triclini, per exemple, estigui decorat amb aquesta petita línia, amb aquest morter, amb aquestes incrustacions de tessel·les. Un altre fragment que l'hem volgut incloure perquè és especial és aquest que es va trobar a dins del dipòsit que es va excavar al carrer Pujol l'any 76, quan van obrir el carrer. Aquest serà el nou carrer Pujol i aquestes algunes de les estructures que, com bonament van poder, els arqueòlegs van intervenir i van poder excavar. Dins d'aquest dipòsit, que està datat en època augustea, la seva amortització, és a dir, van llançar-hi tota una sèrie d'elements, possiblement per reformar la casa que es va excavar. Es va trobar uns fragments d'aquests d'aquí, que els podeu veure aquí al museu, que és d'opus vermiculatum, i per tant seria part d'un emblema d'un paviment més gran. Com que és l'únic que tenim, i com veieu no tenim ni la part pròpiament del dibuix, l'hem volgut posar per dir que aquí també en teníem, però que no els hem pogut conservar. Segurament és la part, com veurem a la Casa de l'Eure, que arrenquen i s'enduen de les peces que normalment arrenquen i s'enduen quan es fan reformes, la casa està abandonada per reutilitzar-ho. Una altra intervenció que vam fer fa poc i justament inclou aquest paviment que veureu en aquest nou espai, però que ja havíeu pogut
veure, és a l'Hort d'en Fluvià. Aquí tenim un decumanus amb la claveguera del carrer i una ínsula en la qual vam trobar un altre domus molt semblant a la que us ensenyàvem del carrer Fluvià, en la qual vam recuperar només aquestes 5 habitacions, d'aquí, totes elles eren amb morter, amb opus signinum, i segurament estaven obertes a un atri. L'atri, evidentment, no l'hem excavat, no sabem com era, no sabem si tenia decoració. Sí que és molt interessant que aquesta habitació d'aquí, que és la més gran, que fa 31 metres quadrats, trobàvem un paviment molt especial. Per què especial? Perquè justament, i ara intentaré explicar-ho bé, però haureu de posar una mica de la vostra imaginació, aquí veieu les parets d'aquesta gran habitació i aquí veieu que no hi ha porta perquè s'accedia directament des d'aquest atri. Tenim diverses decoracions. A la part de darrere només hi ha morter i en canvi des d'aquesta part d'aquí i fins a l'atri o aquest corredor o passadís tenim caseles. Aquí tenim una banda negra que es va conservar que segurament anava fins aquí i marcava una línia dels cliners, dels 3 cliners que formaven part d'aquest tricliner, d'aquesta sala triclinar. També es van trobar fragments, només un in situ, molt petits, 6 peces en total, de marbre que estaven incrustats en aquesta part on teníem caseles. I finalment, en una reforma posterior, perquè així ho vam poder veure quan es va extreure aquesta peça que tenim ara al museu, ho podem veure, en una reforma ja del segle I es va incorporar un pseudoemblema en el qual tenim aquest element, aquest mosaic de la pantera, que no expliquem aquí perquè després podreu veure. Després d'aquesta habitació se li canvia la funció i tenim un morter que s'hi posa per sobre, que és això que veieu aquí, i es parteix l'habitació en 2, que és aquest mur que veieu aquí que ens estorba. Bé, arribem a una de les cases emblemàtiques pel que fa a mosaics d'aquí de Baètolo i és la Casa dels Dofins d'època augustea. Aquí veieu la planta de tota la casa i aquí hem posat un dibuix que es va fer, que està publicat de quan es va excavar la casa l'any 1927. Això era el que ells van veure i de fet és el que en el moment d'acabar la intervenció amb la voluntat de salvaguardar els mosaics, i aquí hem de fer diferència entre les peces de l'opus sectile que decoraven el triclinium, l'opus tessellatum d'aquest cubículum i l'opus tessellatum també del tablinum, que és aquesta habitació que veieu aquí, es van extreure i es van portar al Museu Arqueològic, el que avui en dia és el Museu Arqueològic de Catalunya, i encara estan allà. Perdó, m'he deixat el tessellatum de l'Impluvió. Quan es va poder excavar més tard, doncs es va poder veure que havien conservat part dels mosaics que evidentment no havien pogut excavar l'any 27, l'excavació va ser als anys 80, i que estaven in situ. Per tant, on tenim mosaics en aquesta gran casa, que segueix sent, tot i les excavacions que s'han fet en els darrers anys, la casa amb més decoracions, amb més mosaics i amb uns mosaics de qualitat i de varietat més importants o més especials de Baètolo, segueix sent la casa dels Dofins. Al triclinium tenim, tot ell està decorat amb l'opus sectile. L'opus sectile són aquestes peces de marbre, que tenim 3 de les peces originals, i el que sí que és molt interessant i heu de tenir en compte, i aquí hi ha aquesta fotografia del moment de la seva excavació, és que no només coneixem la decoració per algunes de les peces que es van conservar in situ, sinó també per les empremtes que ha deixat en terra. Això és molt freqüent en els opus sectile que trobem a Baètolo. Però no només a Baètolo. Si us hi fixeu aquí a la Casa d'August del Palatí a Roma, també trobem una habitació que estava decorada amb un opus sectile i que també han quedat només aquestes empremtes. Penseu que la manera de fer aquestes peces, que normalment hem vist que totes les que tenim aquí a Baètolo fan una mida exacta, que és 30 per 30 centímetres,
les encofraven en una caixa de fusta, anaven posant les tasseles, les giraven i posaven el morter i viatjaven en vaixell, perquè podien venir de diferents procedències, emmagatzemades totes juntes. I això eren les fustes, llavors es portaven a l'habitació i s'anaven col·locant. Aquí podeu veure una part de l'àtom, que també és molt conegut, que es va repetint en aquesta decoració dels sofins, és una de les habitacions més grans, amb 87 metres quadrats, i és no només el mosaic de l'Impluvium, sinó també d'aquest morter amb aquestes decoracions de tasseles. Sí, a la part de l'atri, just en línia recta amb el que seria el tablino, tenim una decoració diferent de la resta de l'atri. En el que és la resta de l'atri tenim una decoració de xarxa en rombes. El que sí també hem de dir és que la intersecció entre rombes i rombes, que aquí he posat com a exemple, però és un punt negre, o sigui, les línies són blanques, però sempre venen un punt negre. I després, just davant del tablino, veiem com aquests octògons, perquè no són octògons, es comencen com a enriquir el que és el quadrat central d'aquests octògons. Aquí us hem posat alguns exemples, que tant veiem aquí a la dreta, veiem tot el que són creus a dintre de l'octògon, a la dreta. Després veiem el molinet, després veiem aquesta que sembla que vol dibuixar com unes fulles d'heura, després tenim aquest triangle còncau a dintre d'un cercle, i després tenim el rombe, que també és un tema que es va repetint, i aquest que també és una creu amb una peça circular al mig. Pel que fa al mosaic de l'Impluvium, veiem els peixos, que ja hem parlat que els peixos generalment sempre els trobem en llocs d'aigua. Després ja entrarem en detall en quins són aquests peixos, que són dofins, vaja, no són peixos. I després aquesta decoració que té al costat, que també ja n'hem parlat, és aquesta decoració que són quadres amb fons negre i van alternant aquests quadres en punta i el que s'anomena aquests dos triangles posats d'aquesta manera, que s'anomenen el rellotge de sol. Aquestes decoracions circulars són abundantíssimes en el món romà. A l'entrada del tablino tenim aquesta decoració que també hem vist a les termes, que és aquesta creu gamada, que també té quadrats al mig, amb una estrella també formada a les ales per els rellotges de sol. I després el que tenim és el tablino més la part més decorada, i també aquí juga amb hexàgons, i el que podem veure sobretot la roseta que es va repetint, la creu gamada, i després alterna l'estrella de 6 puntes, però una estrella, diguem-ne, no és la roseta, sinó que és una estrella, té a dins la roseta, i després el que seria l'estrella de 4 puntes, i forma, tot plegat forma aquest cercle que té 16 costats. Pel que fa a l'ala, al costat del triclini, tenim un cimino taselat, un morter amb incrustacions de taseles, que la veritat és que el que és la zona del llindar tenim un rombe, jugant amb taseles blanques i negres, i mai estan posades, i això és una altra curiositat que també ens passa en els octògons, que és que les taseles no estan posades una al costat de l'altra, sinó que estan posades en diagonal i només es toquen els seus angles. I després tenim un altre mosaic que no podem veure, l'original, però que també és molt especial, que és amb aquest emmarcat de fulles d'heura cargolades i amb els 4 craters. És una decoració que també trobem en Empúries i el que també veiem és que en alguns casos els craters estan en els angles, com per exemple aquest exemple de França, i en canvi en l'exemple de Gran Bretanya tenen els craters estan situats tal com els tenim col·locats nosaltres. La seva germana bessona és la Casa de l'Eure, excavada l'any 1999, que també és una casa que coneixem parcialment, que es pot visitar i que comptem que en una fase 2 de la seva museïtzació
es podrà descobrir i poder veure justament les dues habitacions que tenen l'Opus Tessellatum, els mosaics que parlarem més ara. Es tracta de... Aquí tindríem 3 habitacions, aquí ens passa al revés de la casa dels Dofins, aquí tenim l'atri amb l'impluvium, en aquest cas l'impluvium no té mosaic perquè és un impluvium enjardinat. Des d'aquest impluvium accediríem a aquesta habitació que és el tablinum, que sí que és veritat que té algunes incrustacions de teseles, però no l'hem incorporat perquè són molt menors i no acabem de veure si realment estan fetes a voluntat o són peces de ceràmica. I tenim les dues habitacions principals, aquí tenim el tablinum, fixeu-vos en aquest quadradet perquè ara en parlarem. Aquí tenim una ala que està al costat, que té un pas entremig, amb un marxapeu també amb mosaic, els 3 llindes tenen marxapeus decorats, i finalment l'oecus, que és un signinum, un morter amb incrustacions de tessel·les, que ens fa aquesta forma també per col·locar-hi els llits, els cliners, que també tenim aquí en el triclinium, i en canvi en la part on hi hauria les taules i entraria el servei tindríem totes aquestes, i tenim unes flors en creueta que és bastant habitual. Com podeu veure un detall del triclini amb aquesta cinta negra que l'envolta i el decora i ens marca els llits. Just això que us he explicat, aquest quadrat que es veia, segurament és un emblema fet a verniculatum que es va arrencar, que es va treure. És una hipòtesi que no podem saber, no hem trobat cap fragment que ens ho pugui explicar, però és el més probable per paral·lels que hi ha. I alguns detalls curiosos, perquè a vegades sembla que juguin amb nosaltres o jugaven ells mateixos, és que a l'entrada de la comunicació que hi ha a l'ala del costat, aquesta línia passa a ser blanca i té com una decoració amb creueta i vermella que no sabem si volia significar alguna cosa perquè és molt difícil d'interpretar. Suposo que per ells tenia un sentit. Aquí podeu veure el marxapeu que tenim a l'entrada de l'ala, que és l'habitació del costat, que és aquesta heura, i en aquesta habitació igualment també tenim, són totes amb decoració de tessel·les blanques i al mig tenim aquesta franja negra i també el forat segurament d'un emblema. Aquí veieu el marxapeu d'aquest pas entre l'ala i el triclinium amb la creu camada. Com podeu veure són decoracions molt típiques que trobem a molts llocs, en aquest cas a Plontis, a Itàlia, on es veu una decoració també i amb aquest emblema, que aquest estaria fet amb un opus tessellatum, amb tessel·les, però que podria ser perfectament un opus verniculatum. Finalment, l'oecus amb aquestes estrelles, com veieu aquí en una altra intervenció del Plat de l'Horta, a Girona, són molt freqüents, les trobem molt sovint, sobretot associades a paviments de morter, i aquí podeu veure l'inici d'aquestes línies blanques de tessel·les que de tant en tant anem trobant també aquestes creuetes que decoren la zona on hi haurien els clínics, els llits. Vitruvi també ens diu que els triclinis, la seva decoració ha d'estar molt ben marcada, ha de fer una proporció de 2:3 perquè justament quedi un espai on el servei es pugui moure per fer tot el servei de taula. Evidentment, després portat a la realitat, a vegades varia. Un altre mosaic que és molt conegut, que també té el Josep Maria Cuyàs el va poder veure i el va incloure en la seva publicació d'Història de la Luna, és aquest mosaic d'aquí, que en tenim una fotografia al fons també d'aquí al museu, al fons Josep Maria Cuyàs, que ha fet agraïm, i moltes de les fotografies que veieu, les nostres companyes que porten l'arxiu fotogràfic i també l'arxiu d'Història de la Ciutat de Badalona, la Dolors i la Montse ens han ajudat també a poder recuperar tota aquesta informació i són moltes de les fotografies que anireu veient. Doncs aquest està publicat com un cap de soldat. Sabem que es va trobar molt proper a la casa dels Dofins i no ens estranya, perquè si no és de la casa dels Dofins és probable que el seu veí també tingués mosaics molt rics. No us preocupeu perquè encara no hem excavat cap d'aquelles cases que hi ha al costat i si són els trobarem. Hem posat aquí al costat un paral·lel molt clar que és una Minerva i sempre veiem Minerva representada d'aquesta manera. Com que no l'hem vist no podem saber si realment és un soldat, però creiem que també podria ser una Minerva. Anem ja gairebé a les últimes intervencions. El veterà de
pista en la qual vam trobar una sèrie de dues ínsules, dues illes de casa, en la qual hi havia diferents domos. Dues d'elles vam trobar paviments molt interessants, alguns d'ells també els vam extreure i es poden veure aquí. Un d'ells, el que tenim de la Flor de la Vida, que hem incorporat just ara, però també en la remodelació que vam fer el desembre del 2020 vam incorporar també una part d'una altra habitació, que en diem l'habitació de l'Herari i que també es pot veure aquí. Una d'aquestes habitacions, però, és una d'aquestes primeres cases que es queda gairebé a tocar amb el límit de la ciutat romana. És aquest paviment que és un d'aquests paviments mixtes que dèiem, és a dir, incorpora un morter amb incrustacions de tessel·les fent aquest reixat amb floretes, que en aquesta part d'aquí ja no tenim el reixat, sinó que només hi tenim les floretes, i que l'emblema que decorava aquesta habitació és un opus sectili, que ho sabem també per la falta de les peces, però que hem trobat el morter amb aquestes marques. Un fet que deixem aquí perquè no entrarem és que no sé si podeu apreciar que aquí es veu com vermell, perquè ens hem trobat diversos paviments d'aquí de la ciutat de Bètolo que els pintaven de vermell, o bé per un tema que no es fessin malbé o perquè després es reutilitzava l'habitació, o bé per donar-li una mica més de color quan ja estava molt gastat el verd. Bé, la famosa habitació on trobem el mosaic que hem incorporat de la Flor de la Vida. Aquesta és una habitació d'una casa de mitjans finals del segle I abans de Crist, que no estava alineada amb l'ortogonalitat que tenia la ciutat i que tenia una decoració que veieu aquí en el dibuix de flors imbricades fetes en morter i amb tessel·les blanques. En època d'august es decideix, s'organitza el carrer i es fa la carrera del Carrer Màximus, que la veieu aquí, s'instal·la unes termes privades i segurament en el mateix moment es situa en aquesta habitació un altre pseudoemblema que ve directament de taller i l'incorporen en aquesta habitació. Tallen el paviment i posen aquest mosaic. És el que veieu aquí. Segurament per les dimensions i per on el trobem i la decoració es tractaria d'un triclini. Aquí ja en parlarem més endavant perquè farem més conferències explicant específicament sobre aquest mosaic, i aquí veieu la casa que coneixem com a Casa del Larari, que també és d'època augustea i que en una reforma del segle I introdueixen una sèrie d'habitacions molt decorades a nivell de paviments, en els quals trobem un passadís amb morter amb incrustacions de cel·les i ceràmica i pissarres, una segona habitació també amb decoracions de tessel·les que gairebé es veu molt poc. Aquesta seria segurament l'entrada de la casa, aquí tenim el passadís, aquesta habitació que veiem aquí, segurament un cubícula, i aquí entrem en una habitació que pràcticament la teníem perduda, però que per un fragment que vam trobar in situ també tenia un mosaic, però que no sabem com era, i aquí al costat tenim l'estança que coneixem com l'Herari, on podem veure també un paviment d'aquests mixtes, és a dir, un opus tessellatum amb aquestes decoracions. Aquí hem posat com a paral·lel la Casa de l'Eure perquè pràcticament són iguals, el mosaic dels peixos, que també el podeu veure aquí a l'exposició i que després en parlarem una miqueta, i un emblema també, un pseudoemblema. Aquí en aquesta foto no es pot apreciar gaire, però és també un opus sectili. Ens n'anem de la ciutat, anem a Via Augusta, just a l'altra banda de la muralla, és a dir, pràcticament a tocar la ciutat, en una intervenció que es va fer el 2015, que també la vam presentar i també no ens hi entretindrem gaire, però aquesta gran habitació, amb 35 metres quadrats, és tota ella de morter, d'opus signinum, i al centre tenia el que diem un pseudoemblema, que és també un dels mosaics que podeu veure ara just aquí. Aquest mosaic l'anomenem opus escutulatum, perquè és un opus escutulatum policrom, les peces incrustades són de diversos colors i a més està posat sobre un tessellatum,
però que les seves taseles, els seus quadradets estan repartits de forma irregular. Això és una cosa freqüent en els escutolàtums, però en aquest cas, com veureu, quan us el mireu, és exagerat. Predominen les taseles blanques i ja veureu que les negres no acaben de fer cap mena de seguiment una mica ordenat. És un tipus de paviment que el trobem també en vorers, per exemple, en els atris, en zones que hi pot haver aigua, pluja, i també, per exemple, el plontis el trobem molt en la zona de passadissos. Un altre mosaic que ara ja ha sortit del territori, una de les primeres viles que sabem que tenia mosaics. Evidentment les viles estaven compostes per un espai més residencial i és en aquest espai on trobem aquests paviments. Només coneixem un de Can Paixal, que és aquest que es va reconstruir en l'excavació que va fer Joaquim Font i Cussó l'any 1932, i que aquí veieu una fotografia del seu descobriment que no es conservava totalment, en què veieu aquestes peces i d'aquest opus sectile, d'aquestes peces de marbre, i aquí s'intueix una d'aquestes peces de granit que descriuen ells, que serien aquestes peces d'aquí. Algun fragment d'aquest escacat que van trobar van fer la proposta també valença de paral·lels que hi havia en altres ciutats. És molt freqüent, els opus sectile en trobem a molts llocs, aquests ja veieu que també fa com aquest emblema i al voltant també hi ha lloses de pedra per poder fer aquest canvi de decoracions, i aquí veieu aquest esquema interpretatiu de totes les possibilitats d'aquest tipus de paviments els que trobem a la ciutat de Valltur. Per acabar aquest catàleg intens de paviments, l'últim que us presentem és aquest de Cal Alemany, també és d'una vila que es va excavar també als anys 80 i que en una de les habitacions que es va interpretar possiblement com unes termes privades també, perquè aquí teniu una possible piscina, hi havia aquest paviment que és també de morter amb incrustacions. Aquí sí, no seria un opus sectile perquè no és complet, però sí que té incrustacions marmòries. Aquestes incrustacions marmòries, tal com el van dibuixar les persones que el van excavar, sempre les havíem vist negres i efectivament són de pissarra, no són de marbre, però revisant els materials d'aquesta excavació ens hem adonat que també hi havia no només aquests trompes de pissarra, sinó que també n'hi havia de marbre. En el tros que es va conservar, potser aquestes peces ja havien saltat i sí que els van recollir els excavadors, però no sabem on anaven col·locades. I després també, que en aquesta fotografia no es veu bé, però en una altra que tenim es veu una mica millor, com seria l'acabat. O sigui, l'acabat de l'habitació, tant per la part llarga del rombe com per la part curta del rombe. De paral·lels n'hi ha pocs d'aquest tipus de mosaic que està sobre el morter, però he posat un exemple de Taranto, al sud d'Itàlia. Bé, i ara el que us volem presentar és una mica un repàs a les diferents decoracions que hem anat veient de passada i una mica la seva simbologia. La dels dofins, que ja hem vist moltes vegades, doncs el veiem representat, aquí us hem posat el dels banys d'Òstia, els banys de Neptú d'Òstia, n'hi ha a tot arreu, vull dir també a Mataró, tot Catalunya hi ha. I res, el dofí és un amic del navegant i ja el veiem representat en les pintures i en els mosaics cretencs i micencs. L'altre és el cocó, que és un element també que ja trobem a Grècia i fins i tot en les monedes que portaven els primers comerciants grecs d'algunes ciutats, l'emblema és un pou. És un animal que fa molta referència més que als mariners i als comerciants, als pescadors, també els comerciants, però tot el que té a veure amb aquest món del mar. Després tenim Neptú, representat en aquest dofí amb el trident. I aquest trident també el trobem amb
un dels hexàgons de la Casa dels Dofins, que us deia, just davant del tablero. Bé, sí, bàsicament dic que és l'arma del déu i que es diu que Neptú amb aquesta arma va impactar sobretot amb la terra, i allà on impactava el seu trident en sortien fonts d'aigua. L'altre element que veiem a l'impluvium de la Casa dels Dofins és aquest element que també el veiem, per exemple, en un mosaic d'Empúries, i que n'hi ha arreu, i el que significa és el timó. Fortuna sempre porta la cornucòpia, però a l'altra mà hi té el timó, i és cap on ens conduirà, no? Cap on ens guia la fortuna. Els peixos, que en aquest cas són dos, i és molt interessant, perquè els peixos també ja des d'antic són molt representats. Tenim grans, si aneu a Tarragona, tenim el mosaic de la vila de la Pineda, de Vila-seca, que té molts peixos, però sobretot perquè són un talismà els peixos pels romans, i en els primers moments, sobretot al món grec, els representa molt també perquè per ells és un animal, no el consideren, no és un animal, per tant el consideren que pot viure en un ambient en què cap home hi pot viure molt de temps, no? I per tant el consideren un talismà. Després tenim l'eure, que és aquest símbol bàquic totalment. Això ja ho vam treballar a l'exposició que vam fer fa uns anys sobre Bacus, i tenim molts paral·lels, una altra vegada també a Empúries, en els quals aquesta eura ens envolta tota l'habitació. L'eura com que és una planta perenne, està considerada com la planta que simbolitza la immortalitat, però també la constància, la fidelitat, la tenacitat. I després aquí a la casa de l'eure tenim aquest llorer, més les dues fulles d'eure, que jo aquí també us haig de dir que dic que és un llorer perquè mirant iconogràficament de vegades he pensat que pot ser una branca d'olivera, però les representacions de branca d'olivera generalment sempre tenen les olives, no? I a més les fulles són més rodonetes, per tant de moment en direm llorer. Llorer és una planta que està molt vinculada a Apol·lo, i també és el símbol de les recompenses, de les corones de llorer, el símbol de respecte, de superioritat, de glòria, de victòria. A tots els guanyadors de les carreres, dels gladiadors, se'ls acaba posant una corona de llorer. I la nostra estimada Roseta, i després que quan hem vist a les termes, però aquesta roseta quan es multiplica i s'imbrica té un valor molt més important. La roseta, que també la tenim a l'estela ibèrica de la Cànem, la que es va trobar a Can Baixau, que tenim aquí darrere, simbolitza molt el sol, i és un símbol que tant el trobem en el món grec com el trobem en la cultura celta. I, de fet, la seva irradiació té aquest efecte que afecta a tots els sers i a totes les coses. Quan les línies d'aquesta roseta s'imbriquen amb altres línies, té una finalitat protectora, té una finalitat sobretot contra els mals esperits, i és quan l'anomenem la flor de la vida. L'esvàstica, que és un símbol que també apareix molt, també té relació amb el símbol solar, i també significa bons auguris, bona sort, també té aquest poder d'il·luminar, el sol il·lumina a tots aquells que toca, per tant també tindria aquest sentit. D'aquest mosaic, d'aquesta simbologia en parlarem més en una propera conferència,
i que té aquests elements que la pantera, els cervers, la vinya, que descriurem més bé en una pròxima conferència. I després, per acabar ja, perquè no ens talleu el coll, he volgut acabar amb aquestes destrals, que és una destral que tenim també decorant un d'aquests hexàgons de la Casa dels Dofins, i és també el trobem, si us hi fixeu, a la mateixa Pompeia, en aquest mosaic del gos, el tenim aquí a darrere la porta, amagat, i simbolitza la dualitat de l'ànima. Són les forces complementàries, les forces que s'oposen però a la vegada s'equilibren. I bé, el trobem també molt representat des del món grec. Us he posat aquí també un exemple de Conímbrica, Turquia, vull dir que està també molt representat. Com deia l'Ester, per acabar i no allargar-nos massa, sí que una mica per veure tot aquest catàleg de mosaics que tenim, sí que dir-vos que la majoria de mosaics que tenim, com heu pogut veure, són mosaics, és a dir, són els tesseratum, biclums, normalment blanc amb la decoració amb tessel·les negres. Normalment les tessel·les negres també són pissarres, el més freqüent és que siguin pissarres, en canvi les blanques acostumen a ser marbre, i que són d'aquesta època que ens aniria des del moment d'August fins al segle I principalment, sí que en tenim de més tardats. Evidentment dominen els mosaics en àmbit privat, sabem que molts es destrueixen i que malauradament més enllà del segle II, com ens passa a tota la ciutat, els nivells i els mosaics i les decoracions són bastant escassos. Els mosaics amb aquests motius decoratius, com ha dit l'Ester, els trobem sobretot a la conca de la Mediterrània, especialment introduirem aquest agermanament amb Empúries per la gran paral·lelisme que tenen els mosaics que tenim a Bétolo amb els que s'han excavat allà. Itàlia i la Gàl·lia principalment són els que ens acosten més, que d'altra manera no podria ser, també pel comerç, per la circulació de les persones, etc. I que hi ha una repetició iconogràfica de motius, és a dir, mosaics segurament no n'hi ha dos d'iguals, però que sempre són uns motius mateixos que es van multiplicant i es van... Uns fan servir aquesta sanefa com un altre motiu central i així tenim gran repertori de mosaics. I ja està. Moltes gràcies a tots per ser aquí. Esperem que ho hagueu trobat interessant. Els aplaudiments veig que encara hi sou, si hi ha algú que tingui algun dubte. Jo és que tinc problemes amb els micros. Si voleu preguntar alguna cosa, si no després o en qualsevol altre moment, aquí sí. Ara li acosten el micròfon. Gràcies. És una hipòtesi, suposant que jo tingui una casa a dalt de vila i un padiu i començo a fer un forat i en surt un mosaic que, donat que la casa és propietat meva, el mosaic és propietat meva o no? Perquè de cap menció, sempre que ho he dit, no em dona per interpretar que si jo trobo un mosaic al padiu de casa meva és meu. Tema legal potser. Primer haurem de tirar una mica enrere la pregunta. Si tens un padiu i fas un forat a dalt la vila, com que és un bé cultural d'interès nacional, no es poden fer forats sense demanar un permís d'intervenció arqueològica per veure si trobes un mosaic o no. Llavors, aquí ja hem de començar. Tot i així, si fas un forat i trobes un mosaic, la
La llei del patrimoni català i l'estatal també, l'espanyola, diu que tot allò que està en el subsol és propietat de l'Estat, és propietat de tots. Hi ha certa problemàtica amb aquests temes de qui és el propietari, però les lleis actuals, pel bé comú, consideren que tots aquests elements patrimonials no són del propietari, sinó que són públics. Això no vol dir que Mosaic hagi d'anar cap a altre lloc o que s'hagi d'excavar, però sí que és veritat que legalment hi ha una sèrie d'obligatorietats i que per sort tenim, per sort i perquè evidentment la importància que tenim de la ciutat i del jaciment de l'Ètol, o sigui, no és per sort que el tinguem, està protegit tot el subsol de la ciutat i el seu entorn justament per la gran qualitat i per l'interès públic que té la conservació d'aquesta ciutat d'època romana. I per tant, evidentment, la propietat mai la perdràs, la casa seguirà sent teva, però diguem que el que hi ha sota terra és de tots. Ara possiblement et seguiré fins a casa. Hipotèticament. Si ho fas demà i ens en donem, també hi ha unes lleis que hi ha unes sancions, entre elles, en un cas molt extrem, la presó. Ara he sigut massa dura, no m'he passat. Hipotèticament. Té alguna altra pregunta? Més que una pregunta, és que heu parlat que el 1927 es va descobrir, van ser les primeres excavacions a la casa dels Tofins. En aquest cas, el senyor Cuyàs estava acompanyat d'un noi, un jovenet de 15 anys, que era el meu pare, Josep Maria Riera Milà, del qual en tinc el primer original que ell, pedreta, va fer del document que es va trobar. Ara està dipositat sense encara una multa perquè ell va portar allà en els seus arxius. Doncs suposo, i mai el pare perquè ell ho havia fet i acompanyant molt els de la torre, perquè tinc algunes fotografies d'aquelles tan petitetes que es feien perquè no hi havia bones càmeres en aquest temps. Suposo que mai s'ha pogut, però sí que ho sé, encara que no ho puc determinar, que el senyor Cuyàs tenia bastantes coses fetes pel pare i que ell ho conservava així i el pare doncs no va voler mai dir que com havia fet ell, no? D'alguna manera. No sé si aquí en aquest arxiu que vosaltres teniu hi ha coses del senyor Josep Maria Riera Milà quant a les troballes que es havien fet. No sé si hi ha la Montse, si no, potser la Dolors o la Marga podran contestar aquesta pregunta. No hi és, no sé si hi havia la Dolors. Si no, la Marga. Jo la veritat és que de memòria no ho sé, no dic que no, perquè tenim fet un inventari i es pot consultar, vull dir que ho mirarem, perquè de memòria jo fa uns anys que no treballo a l'arxiu i per tant no tinc... Potser és que ni ho sé, però podem mirar, està inventariat. Jo us portaré aquest original que tinc, perquè el mercat i tal, més realment està firmat. Sí, és possible que estigui entre els propis, perquè clar, tot el que del senyor Cuyàs ho tenim nosaltres. I, per exemple, una de les coses que tenim és un arxiu fotogràfic on moltes de les fotos no són d'ell, no són fetes d'ell, evidentment, però les feia moltes a Cortines, per exemple. I és possible que hi hagi dibuixos de Riera Milà, però jo ja dic ara us ho comentaria. Ho mirarem en l'inventari i en parlem. Gràcies. Tot i que estem parlant d'una tècnica constructiva que té el component aquest decoratiu, sobta una mica que no vinguin identificats o signats per una mena d'artista o d'artesà que es vulgui significar.
potser no tenia importància com a ofici o era tan comú el fet de que es fessin mosaics com perquè qui els fes o qui els encarregués o l'artista que els dissenyés no hi posés la seva empremta o potser n'hi ha de signats o d'identificats com a d'un autor concret. En l'època romana els oficis no eren ben considerats. Tots els aristòcrates tenien esclaus o lliberts que els feien la feina i per tant és els que feien totes les construccions, tots els que feien els curtits de les pells, tot. Per tant, és difícil que els mosaics estiguin signats. Sí que n'hi ha alguns molt poquets, i ara no recordo, jo crec que del món grec, però el normal és que aquestes feines no anessin mai signades. No sé si tu m'hagués preguntat alguna cosa. Ja està. Sí,